descobrir. Jo vull experimentar. Jo vull imaginar. Volen aprendre a fer coses, a utilitzar la intel·ligència, la sensibilitat. Volen aprendre a pensar. Fer és humà, pensar és humà. Jo vull saber on viuen les tortugues gegants. Jo vull escriure una obra de teatre. Jo vull construir una piràmide. Saben el que volen i volen que atenguem les seues necessitats, que siguem capaços d'oferir-los el millor per al seu aprenentatge, els continguts i els materials que els permeten a cada un desenvolupar al màxim les seues capacitats. Jo vull buscar una informació nova. Jo vull explicar el que he descobert. Jo vull compartir el que he après. Viu en un present definit per la societat de la informació i de la comunicació. Les noves tecnologies formen part de la seva vida quotidiana. M'agrada la meua escola. M'agrada la meua classe. M'agrada el meu professor. Jo també sé el que vull. Vull tindre sempre una resposta a les seues preguntes. Valorar tot el que saben. Ajudar-los a salvar les dificultats. Vull que tinguen l'èxit que es mereixen. Vull fer-ho bé. A Santillana volem estar al vostre costat. Volem que tots els desitjos d'una educació de qualitat siguin reals per a cada alumne i per a cada professor. Per això hem preparat un nou projecte que assegura l'adquisició de competències en cada una de les àrees curriculars. Aporta materials per a una educació individualitzada. Incentiva la responsabilitat de l'alumne, l'esforç, el treball ben fet com a mitjans per aconseguir l'excel·lència. Ofereix eines digitals adaptades a cada situació. Proposa un model d'avaluació integral. Disposa d'una àmplia biblioteca del professor. Un projecte per aprendre continguts amb qualitat i rigor, per a aplicar els coneixements adquirits en contextos d'experiències significatives, reals i properes. Per a construir valors que permeten el desenvolupament de ciutadans compromesos socialment. Saber fer. L'aprenentatge no té límits.